Senyor president, el nou govern central ja ha complit 30 dies. 30 dies, evident que no són molts dies, que en 30 dies no es poden solucionar tots els problemes que tenim els valencians i les valencianes. També és cert que després de 30 dies ens queda un sabor agredolç amb el govern de Pedro Sánchez. Comencem pel costat positiu. Des de Compromís estem molt satisfets d'haver contribuït a aquesta moció de censura que va fer fora el govern de Mariano Rajoy. Estem molt contents d'haver format part d'aquesta moció de censura a un govern lligat a la corrupció, a un president que no va convèncer al tribunal que va condemnar al Partit Popular per finançament il·legal. I també estem satisfets per haver fet fora a un govern que ha maltractat sistemàticament els valencians i les valencianes. Amb majoria absoluta o sense ella. Amb uns ministres o uns altres. El govern del Partit Popular se va caracteritzar per marginar el nostre país en cadascun de tots els seus pressupostos. Aprovats, això sí, en l'última part, amb la col·laboració dels seus amics de Ciudadanos. Creiem, senyor president, que el govern de Sánchez encerta quan es mira en el botànic. S'ha mirat en el botànic per a permetre que apliquem el pla d'acollida a refugiats que porta batallant la vicepresidenta Oltra des de 2015, i això és molt bo. S'ha mirat en el botànic per a impulsar les mesures com la fi del copagament amb una ministra que ve del govern del botànic, i això és positiu. Podem dir que el govern de Sánchez encerta quan segueix l'exemple del botànic, de la mateixa manera que podem dir que el govern de Sánchez s'enganya quan actua en contra de l'esperit del botànic. S'enganya, per exemple, quan actua com si tinguera majoria absoluta en lloc d'escoltar els seus socis. El diàleg és senya d'identitat del botànic. Però sap quina és la gran errada del govern de Sánchez en aquests 30 dies? La gran errada és que no escolta el crit unànim de la societat valenciana que exigeix, ni més ni menys, que un tracte just, que se'ns escolte d'una vegada per totes. La gran errada és donar per tancada la porta a una reforma del sistema de finançament sense ni tan sols intentar-ho. Quan ja estan tots els treballs tècnics acabats, quan hi ha una proposta des del part del Consell damunt de la taula per a reformar el sistema de finançament, des de Compromís estem d'acord que en 30 dies no es soluciona el sistema de finançament. Però estarem d'acord en que els dos anys que ell s'ha donat per a continuar governant són suficients per a renovar el sistema de finançament que porta a caducar des de 2014, o almenys per a intentar-ho. Dit d'una altra manera, em sembla molt bé que el senyor Sánchez intente esgotar la legislatura i intentarem ajudar-lo per a que pugui fer-ho. El que no podem acceptar és que esgote la paciència dels valencians i valencianes una vegada més. Perquè ja en tinc prou, perquè la paciència se'ns va esgotar des de fa molt de temps. Senyor president, des de Compromís, i sabem que també des del Consell, anem a mantenir les reivindicacions de sempre. Volem la revisió del sistema de finançament amb efectes des de 2014. Volem que ens paguen el que ens deuen, tot el deute acumulat per les dècades d'injustícia. Volem, com no podia ser d'una altra manera, inversions dignes. Volem el corredor mediterrani, volem rodalies dignes, volem Gandia-Dénia, el tren per la costa, volem inversions en carreteres, volem senzillament el que es pertoca, el que és just, ni més ni menys. Des de Compromís, i estem segurs que des del Consell, mantindrem aquestes reivindicacions perquè eren justes fa uns mesos, són justes a dia d'avui i seran justes mentre no es corregisquen. Mane qui mane, exigirem el mateix, amb el mateix to, amb la mateixa contundència. En aquest tema nosaltres ens té igual M. Rajoy que Pedro Sánchez. Això sí, senyor president, coincidim en que és inaguantable la hipocresia d'algunes forces polítiques. Això, ara, les que van rebutjar sumar-se a aquesta manifestació unitària per reclamar el finançament, de sobte han recordat el to reivindicatiu. Els socis de Rajoy que van aprovar els pressupostos que ens han estat marginant els últims anys, ara parlen de donar resposta als problemes dels valencians. Però els valencians no varen cedir al xantatge. I ara no ens hem de distraure en les batalles partidistes de Madrid. Per això li pregunto, quin és el grau de compliment i compromís de les reivindicacions valencianes al nou executiu? Moltes gràcies. Moltes gràcies.